Avui, 9 de juny, és el Dia Internacional dels Arxius i a Recapturant ho celebrem iniciant una col·laboració especial amb el Servei de Gestió Documental i Arxiu de l'Autoritat Portuària de Barcelona. Amb aquesta sèrie de vídeos ens endinsarem en la història del port a través del seu arxiu, un espai que custodia la seva memòria i revela com ha evolucionat una institució clau per Barcelona. Els arxius són un llegat viu. Allò que es gestiona avui és la memòria de demà. Són espais on el passat es transforma en coneixement i on cada document conserva una petita part de la nostra història col·lectiva. En un món cada cop més digital, els arxivers adapten les seves eines, però la seva missió es manté intacta: assegurar que la informació sigui fiable, íntegra i accessible, des de la seva creació fins que es converteix en memòria. Gestionar bé la informació vol dir prendre decisions amb criteri, protegir drets i generar confiança. En les properes publicacions explorarem les imatges més icòniques del Port de Barcelona. Ens acompanyes en aquest viatge en el temps?